Pues que no la puerta está cagada. Aquí tengo otro turbo. Avui se celebrarà la Copa Catalana aquí a Riudecols. El Toni i el David hi participaran. Centro. Com que s'ha dit la família, no l'han d'entrar. Mira, ha vingut tots són dones, és ja l'últim. Sí, he vist el... Va, Roberto! Ah, bueno, claro, David. Nen, obra. Va, Sergi, muy bien, va, muy bien. Es que van aquí junts, eh?
Vamos, un día. Va, Jordi, vinga. Des de la carrera d'allí, que Gironella. Oh, doncs déu-n'hi-do, els seguits que baixen ara, no? Cuidado. Va, Bernat, vinga. Yo también, pero lo había visto que no. Me gusta mucho. ¡Oscar! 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 Mira, un mallol com el meu és aquest. Com va ficar la cama i fora. Era un Hola, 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 hola! Què t'hi fa, Mentonat? Té temps per explicar xistes. Si no expliques tant xistes, aniré jo primer. Per on, eh? Potser hi ha roda de cua, tio. No pot. Mira, aquest és l'Àlex Ros, saps? Imagina't, aquesta tira. I el Toni, va, Toni! Va, Toni! De moment el David va darrere. El nostre potser sí que t'ha quedat esborrall a dalt. Tira la càmera i ja te l'agafaré jo. La pinxau, baja la pinxau. Baja la pinxau. Ara mira, allí jo, sense l'Eri. Baja la pinxau. Ui, s'haurà quedat a dormir de la bicicleta. Ah, ja l'agafaré jo. Em sabé anda i arriben a que lleva les càmeres noves, però si pinxen, pues pinxen. Jo veig que m'atonc encara vaig anar amb tu, David. Jo ara l'he copiat. El David ja saps com va? Jo faria rodar. Què és com va el David? Lilo. Va molt enrere, eh? Va, David! Au, va, conxo! Espera que se vaya a arreglar-la. Lo lo, no andes de que charle. Los dos. No tragaré en pols ni res, saps? Vinga, Maria, que són... Ah, padre, que me va a partir el pie. Vinga, vinga. Vinga, vinga. Que vinga, vinga, vol dir deixeu-me passar. Que vinga, vinga, vol dir deixeu-me passar. No faries el ridícul aquí tu, no? Perquè va acompanyar. Vinga, vinga. Vinga! Va, Toni! Va, Toni! Vinga, va, fort! Home, això per tu no res. Va, Ros! Aquest és. Va, ple de sang. Aquest. Home, va, ple de sang. Aquest és el Ros. Doncs no crec que tardi molt, David, eh? El Ros és, eh? David, no crec que tardi molt. Va, David!
No li està en la boca! Mato. No et va bé això, no. Que la nit vagis de discoteca, no, home! No pot ser, no li va! Eres tu! Sí, però discoteca, no, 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 no. Va, primer! Vinga, vinga, va bé! Vinga, noi, vinga! Carnisser! Ayer me haya pasando. Sí. Es un otro watch, va. Estás tú. Ell baixarà pla, ja torna a baixar, però. Ja, no. No l'has visto que estava humo? Estava inspirat. Que guai. El nen no m'agafis perquè si vaig amb una bicicleta tècnica no em deixaràs, jo me la fotré. Vinga, que ja llegas. La próxima curva. Va, va. Es que si no me empujan aquello.
porque no has visto el este. ¡Todo verde! ¡Venga, dale, dale, dale! ¡A saco! Mira, molt bé, Albert! Vinga, Albert! Vinga, vinga! Vamos, Dani! ¡Va, bombero! ¡Va! ¡Date caña! Caña. I el dos, cada dia el tres és el dos. Vinga, va, Tolo. Ja està, no? La última, no? Un i tres, que ja està a punt d'arribar. Un i dos. Un i tres. Thank you.
anaven pagats aquest tot. Ell també ha dit l'1, 3 i era l'1, 2. Mira, veus-lo. Ara ja està despagat, aquest. No, és el 2, home, veus com és el 2. Vinga, que tens aquí davant, va! Quines màquines, eh? Oh! Màquines, no, quines càmeres. Ja n'he arribat, també. Ja n'he arribat. 3 minuts per que hem passat per aquí. Vaya, tu, venga, vamos. Venga, vamos, aquí. 3 minuts ja n'he arribat, també. Ara, els que arribin darrere dels primers ja no hem de fer la quarta volta, em sembla, no? Mira, ja que porten 3 que estan doblats. Sí, no, perquè els doblen, home, em pic tan doblat, quan arribes a meta, encara no tinc una cosa de meta, encara no tinc una cosa de meta. Va, Toni, li va! Si estic més fotut... Cuidado, que viajan. Aquest sí que ho és. Al mig del carnisser. Va, carnisser! Vinga, que ja arribes baix. 12 minuts. Ja fan mal les mans, ara. Va, David! Aigua! Tens aigua? No! Eh? No, però ara acabes. Va, tira! No. Ja arribes, vai! Però no caiguis! A veure, això d'aquí és una cosa bona. Això del plàstic aquí, que no et vagi la cadena que fes el... Tant d'aquest espai pixat, que és una manzana. Que va bé, que va bé amb un fill de llibre. Però són els diputats, l'altre, eh? Ha arribat tot i falta. No va dir que, eh? No va veure el diputat. No, això que... Que va fer-ne el baixador. Sant, va i pinxo, tio. Bueno, té aquí l'aigua, té aigua. L'aigua, l'aigua, pots agafar. Què fem? 11, m'han dit. Què és? El gos 7-up. 7-up. Toma. 7-up. Això hi va ser fer, eh? Està que me cortaran esto, eh? I aquí l'aigua. Una aigua. No, aigua 7-up. Aigua. Escolta, em vols donar una altra taronja? Taronja? Una taronja. Aquí té 10 hores. 183. 183. 184.
183 quants.